Hola, bon dia, som la companyia Escapa't, una companyia de lloguer d'autocaravanes i campers, i avui us venim a presentar l'autocaravana Ciel 5. Aquesta autocaravana és de la marca Rimor. Té un motor Fiat Ducato i una cilindrada de 2x2. I la seva potència màxima és de 120 cavalls. Com podeu veure, aquesta autocaravana és de tipus caputxina. Té una longitud de 7x14, una amplada de 2x34 i una alçada de 3x5. Ara anem cap a l'interior. Ara que estem a l'interior d'aquesta autocaravana, us explicarem la part central. Té 6 places homologades i 6 places per poder dormir. Com podeu veure, hi ha un llit de matrimoni a la part caputxina, un altre llit de matrimoni a la part central, a la zona del menjador, i un altre a la part posterior d'aquesta autocaravana. Aquesta autocaravana disposa d'un manual, un extintor, una assistència de viatges 24 hores, una farmaciola i 2 enfosquidors. Un serien les cortines que hi ha aquí i l'altre es posaria el vidre. També a la part posterior trobem una càmera que es pot veure a través d'aquesta pantalla. Passem a la cuina, que la cuina connecta amb el menjador. També aquesta autocaravana disposa de 2 claraboies i totes les seves portes i finestres tenen un enfosquidor i mosquitera. Com podeu veure, a la cuina hi ha 3 fogons que funcionen amb gas. També podem trobar tot tipus d'utensilis de cuina. Té una nevera d'una capacitat de 89 litres i sobre la nevera podem trobar la televisió. Tot el sistema elèctric, bateries i aigua es controlen a través d'aquesta centraleta. Té un dipòsit de 20 amb 65 litres i 100 d'aigües grises. Al costat del llit posterior podem trobar la dutxa i el lavabo, que està en un mateix espai. El més destacable d'aquesta autocaravana és la capacitat del seu arcó. Dins seu podem trobar taules, cadires, allarg elèctric, mànega d'aigua, productes químics pel UVC i alçadors. A part, també disposa d'un inverter, una televisió, un portabicis, la placa solar, el tendal i una càmera a la part posterior. I això seria tot d'aquesta autocaravana, així que ja saps, contacta amb nosaltres i escapa't!